El juvenil de l'Adam ha sumat una nova victòria en imposar-se al Palamós per 4-0. Els homes de Martín Posse han controlat el partit des de l'inici i no han donat cap opció al seu rival, deixant sentenciat el maig a la primera part. Els cervesers no han trigat a acostar-se en perill. Una jugada de Naranjo per banda esquerra ha acabat en les botes de Martín, però el seu xut ha sortit fluix. En l'acció posterior s'han intercanviat els papers, assistència de Martín i rematada ferotge de Naranjo, que significava el primer gol de la tarda al Municipal d'Horta. I només 2 minuts més tard, el Flaco ha signat el seu doblet aprofitant una passada en profunditat de Berger, superant la sortida del porter amb encert. Inconformistes amb el resultat, els vermells no han abaixat la intensitat i han anat per més amb ambició, flanquejant l'àrea rival amb freqüència. José Enrique ha fet el tercer, rematant una centrada de Naranjo dins l'àrea petita. Era el minut 25 i el marcador reflectia un contundent 3-0. Els del Baix Empordà han intentat posar a prova els locals amb alguna acció pilota aturada, però el cert és que els cervesers no han patit ni per defensar l'avantatge ni per seguir generant ocasions de gol. Una doble oportunitat claríssima de José Enrique i Karim ha estat resolta pel porter palamosí i ha estat el preludi del quart gol de la tarda, obra de Molina. El migcampista s'ha associat amb José Enrique en un pam de terreny de joc i ha col·locat la pilota amb precisió al pal llarg. Amb el 4-0 i la superioritat vermella a la gespa, la segona part no ha tingut gaire història. Els cervesers han respectat el rival i han seguit combinant i generant ocasions, sovint amb centrades dels laterals Berger i Joel, però sense aquell punt d'encert del primer temps. Martín, amb un cop de cap que ha aturat el porter, Bordes, amb una rematada al travesser, José Enrique, amb un xut desviat, i Esteban, amb un intent des de lluny, han pogut ampliar un resultat que ja no s'ha mogut més. Hemos salido muy bien, la verdad que la primera parte fue muy buena, hemos tenido muchas situaciones de gol, hemos marcado goles, el equipo estuvo muy bien, muy serio. En la segunda parte también hemos respetado el rival obviamente defendió más en bloque y no tuvimos tantas opciones de gol. Fueron algunas, pero no pudimos concretar. Pero igual el equipo siguió jugando con humildad y con respeto, que eso es lo que teníamos que hacer en la segunda parte, con una diferència tan abultada en la primera. No hem sabut contrastar les seves virtuts, ens han superat tant per dins com per fora, en curt, en llarg, en centrals a l'àrea han sigut molt superiors a nosaltres, hem estat molt tubets, una mica no ha estat reconeixible la primera part i l'Adam ha estat molt bé, no? També perquè nosaltres no hem estat prou encertats, assumir la part de culpa que tinc d'aquest plantejament que segurament aquí no l'havien d'haver fet així i ja està. La segona, l'objectiu que ens hem marcat és no encaixar més. Amb 4-0 remuntar és imposible, amb un equip de tant nivell. Bueno, ha sido un partido bastante completo, donde hemos dominado las dos partes del juego. La primera hemos podido conseguir 4 goles, la segunda no hemos tenido el mismo acierto, pero bueno, contento por ayudar al equipo con un gol y la semana que viene vamos a un campo bastante complicado, donde es estrecho y corto y a seguir sumando. El juvenil de l'Adam suma 9 de 9 punts possibles a casa i la setmana que ve visitarà el camp del gironès Sàbat.